Hola a tothom! Us donem la benvinguda a aquest vídeo on abordarem els aspectes tècnics del temporitzador. Veurem pas a pas com treure'n el màxim profit a l'aula. El temporitzador és un dispositiu senzill però una eina molt útil per a la gestió del temps. S'utilitza normalment per visualitzar el pas del temps, seqüenciar tasques o anticipar un canvi d'activitat, ajudant els usuaris a preveure'n el final. Dins de la capsa hi trobareu el temporitzador, una targeta de pissarra blanca i una targeta vermella amb un codi alfanumèric per descarregar l'app Time Timer i obtenir el temporitzador en format digital. A més, al dors de la capsa també hi trobareu 6 retallables que corresponen a tasques quotidianes que es poden col·locar en la ranura superior del temporitzador. Per posar-lo en marxa per primer cop, necessiteu posar 2 piles AA obrint la tapa que trobareu a la part posterior. Amb les piles posades ja podeu començar a fer servir el temporitzador. A la ranura superior del temporitzador hi podeu col·locar pictogrames, la targeta o qualsevol imatge per presentar o anticipar l'activitat que fareu. Una vegada decidit el temps que durarà, només cal que gireu la rodeta negra del centre en sentit antihorari i poseu l'agulla als minuts que vulgueu. Al girar-la, veureu que la zona vermella augmenta i anirà disminuint fins que s'esgoti el temps programat. Quan el temps s'acabi, el temporitzador farà un petit senyal sonor. Podeu escollir si voleu emmudir el temporitzador o permetre'n l'avís final segons les característiques de l'activitat o l'usuari. El temporitzador es pot transportar allà on vulgueu i disposa de 2 imants a la part posterior, unes potes per recolzar-se i un petit forat per poder-lo penjar de la paret. Abans d'acabar el vídeo, us recomanem algunes mesures per allargar la vida útil del temporitzador. Guardeu la capsa del temporitzador per emmagatzemar-hi els seus components. El temporitzador i la targeta estan fets de plàstic. Per això es poden netejar amb un drap humit i una mica de sabó. Si no l'heu d'utilitzar durant un període llarg de temps, traieu les piles del dispositiu. Si teniu cap dubte, podeu consultar el manual d'ús i la fitxa tècnica que acompanya el dispositiu. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil.